Soc l'Isaac Badia, el responsable del grup de teatre de joves de Porta 4. I bé, una mica el que fem en aquesta edat tan enèrgica i tan misteriosa que com són els joves, on estan en el pas pre a ser adults, el que fem molt durant les primeres classes sobretot és investigar la nostra manera, a base molt d'exercicis on a poc vagin sortint d'aquella por inicial que tothom té quan es presenta en una classe de teatre, molt a base d'improvisacions, d'exercicis on t'obligui a escoltar l'altre, a agafar dinàmiques, a agafar complicitat, a buscar naturalitat, i a partir d'aquí, del que anem veient, anem buscant quin camí podríem triar per tal que surti un bon projecte. Ens agrada molt fer projectes, ens agrada fer molt que sempre hi hagi un espectacle que englobi els joves. Per tant, durant els primers mesos, sobretot es tracta molt d'això, d'investigar. Aprenem molt també del que veiem de cada un d'ells, perquè són edats molt imprevisibles i en una classe de teatre s'ajunten formes de fer absolutament diferents, que al principi quan reps un alumne tens unes impressions i a mesura que van passant les classes realment acabes coneixent a una persona totalment diferent a la que t'havies pensat quan entrava, no? I després els projectes intentem que sigui un projecte que digui coses, no? Un projecte del que puguem aprendre, del que puguem debatre, intentar tocar temes que ells entenguin, temes que ens toquin a tots una mica de prop, i buscar. En aquest camí d'anar buscant, doncs, bueno, anem aportant coses, anem traient, però sobretot és un joc per gaudir, per disfrutar, per sobretot que ajuda a entendre moltes coses que potser a la vida real ens costen d'entendre. El teatre té aquesta cosa meravellosa de que aquí potser ho acabes entenent i un dia fas un exercici o planteges una escena que t'ajuda a entendre moltes coses que passaven que potser no les entenies.